Saps la tranquil·litat que teníem avui matí a Formentera? Intervals de núvols, però moltes clarianes, mínima de 15 graus i ara eren 16. S'ha mogut ben poc el termòmetre. Fresqueta, gairebé 8 graus manco que divendres passat. Les precipitacions ara cauen a punts d'Eivissa. I així teníem la badia de Pollença avui matí. Abundant núvols, a primera hora queden 4 litres per metre quadrat i una situació també de baixada important del termòmetre. Ara temperatura entorn dels 15 graus. Bon dia, canvi de temps molt important a tot l'arxipèlag, amb precipitacions que han estat molt irregulars i també, sobretot, de baixada de temperatura. Aquesta baixada de temperatura més ha d'augmentar a partir d'avui cap vespre i també demà, encara davallaran una micona més els termòmetres. Començam ara i ens fixam en les mínimes d'aquesta passada nit. Fixeu-vos, per exemple, avui a punts d'Eivissa, mínima per davall dels 10 graus, 8 de Sant Joan, 9 de Vila i aquests 15 graus de Sant Francesc. Però baixada ni molt a l'interior de l'illa de Mallorca, amb aquests 5 graus, la mínima de Campos, 5 també, per exemple, a Binissarem, 6 a Lluc, anant cap a aquests 6 graus de Santa Maria, aquests 12 de Palma, a Libertà, amb baixar fins als 7 graus, i un poquet més suau cap a Mahó, amb 8 graus de mínima, en el Mercadal també era de 9 graus, i a Ciutadella, cap a l'interior, una temperatura mínima que baixava al voltant dels 7 graus. Tot això amb una situació d'intervals de núvols, de cel molt variable, també durant aquest cap de setmana i de precipitacions, com dèiem, ben irregulars. Ens fixem en les fotografies que ens il·lustren aquest temps insegur d'aquestes darreres jornades. Començàvem amb aquesta, és espectacular, és de dissabte vespre, veiem aquestes tempestes que anaven arribant a l'arxipèlag a partir, sobretot, de la nit de dissabte a diumenge. I aquesta altra fotografia que us volem mostrar és d'ahir. Veiem aquesta espectacular arc de Sant Martí entre el castell de l'Aro i el Puig del Cadena. Ara ja anem a les imatges d'avui, amb aquesta sortida de sol marcada per la presència d'alguns núvols des de Manacor. També una situació marcada per la presència d'alguns núvols, poqueta cosa, des de la platja de Muro, i aquests núvols que després deixaven 4 litres per metre quadrat des del moll de Pollença. Imatge de cel bastant anigulat a Esporles, avui a primera hora, i a Sant Llorenç, fixeu-vos com se veia el creixement d'aquestes nigulades. Però n'ha plogut més, és a Eivissa, també una micona a Formentera. A Formentera veiem aquesta arc de Sant Martí, amb la presència d'abundants núvols, i acabem amb l'espectacular fotografia de Santa Eulària, on podem observar aquest camp amb aquesta arc de Sant Martí, una imatge de fa poqueta estona. Fixeu-vos, aquesta imatge de l'arc de Sant Martí contrasta amb la situació de Navacerrada. Una màxima de 3 graus negatius, una mínima de 5 graus negatius. Precipitació que queda en forma de neu, una situació de fred intens en aquest punt de la península. Encara han de baixar fins i tot un poquet més els termòmetres les properes hores. Temps aquí a les illes, marcada per aquest temps molt insegur, aquesta variabilitat. Fixeu-vos, és l'interior de l'illa d'Eivissa. Fa poqueta estona i plovia. Ara mateix, alguns núvols, el cel mig ennigulat, amb 14 graus de temperatura, el vent és de gregal. Un altre punt, anem ara cap a Menorca. En aquest cas, Mahó, amb el cel mig tapat, aquestes darreres hores queden 2 litres per metre quadrat, per exemple, a Binissafulla, fins a 5 litres de Cala Morell o 3 litres a Ciutadella. Ara, però, grans clarianes, 15 graus, 64% d'humitat i el vent que bufa de tramuntana. Vent que s'ha d'anar reforçant aquestes properes jornades. De fet, encara aquestes properes hores ha d'anar augmentant els núvols. Una situació, fixeu-vos, avui matí, marcat per aquesta variabilitat, pel creixement de núvols, molts damunt la mà i que anaven descarregant, però després és a punts d'Eivissa on s'han format aquestes tempestes que descarregaven amb intensitat i fins fa poqueta estona han deixat 10 litres per metre quadrat, per exemple, a Sant Mateu. Fixeu-vos, aquest aire fred que ja arriba a la zona de la península deixa precipitacions moltes cap a l'àrea del Cantàbric. Aquest aire fred ha d'anar arribant a les illes entre avui cada vespre i demà matí. En aquest mapa ens mostra aquesta llengua d'aire fred que ha d'anar arribant a les illes. Primer, però, veiem el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, aquestes precipitacions que han anat formant-se especialment moltes d'immà i sobretot aquestes darreres hores que hi ha a punts d'Eivissa, algunes cap al nord de Mallorca, però especialment a punts d'Eivissa.
Suïssa, on teníem aquestes plogudes un poc més generals. I ara sí que veiem l'arribada d'aquesta llengua d'aire fred de ple damunt la Mediterrània occidental. Tenim l'anticicló, ens avirà aquest vent encara de component nord les properes jornades, aquesta llengua d'aire fred amb el màxim entre avui vespre i també demà, una situació que estarà marcada també per les precipitacions, la caiguda de la temperatura i la possibilitat de veure quatre flocs de neu a la Serra de Tramuntana. De moment, fixeu-vos, avui cada vespre molta variabilitat, continuaran en la presència de ruixades a punts d'Eivissa, bastant irregulars, també ruixat encara avui cada vespre molt irregulars a punts de Mallorca, puntualment també acompanyats de tempesta, i punts de Menorca, també molta variabilitat, perquè fa la temperatura de moment semblant a la d'ahir, sí que esperant que a partir de demà comenci a davallar el termòmetre. Entre aquesta matinada i demà, matí, podran tenir algunes ruixades puntualment intenses cap a la banda d'Eivissa. En conjunt, a partir de demà cada vespre, més ullades de sol, més clarianes. I pel que fa també a Mallorca, veiem que es veuen poc aquests símbols, però sí que per demà hem indicat ruixades, puntualment en Calabruix, un temps molt variable, també amb ullades de sol, i en conjunt, a partir de demà cada vespre, la situació serà de més tranquil·la i de més clarianes. El màxim és que quedaran entorn als 15-13 graus. I pel que fa a Menorca, també, entre aquesta propera matinada i també demà, serà el màxim on podran tenir precipitacions, acompanyades de Calabruix en alguns punts i també acompanyades de tempesta. La temperatura també en clara baixada demà a punts de Menorca amb aquests 13 graus de màxima, per exemple, a Ciutadella. La situació a la mà demà bastant complicada. Tindrem en conjunt forta maró, fins i tot àrees de marejassa amb el vent de component nord que arribarà a bufar fins a força 5. Pel que fa a dimecres, la situació comença a millorar una mica, tot i que dimecres, sobretot, un temps marcat pel vent. Vent que bufarà de component oest, amb una situació a primeres hores de més núvols i la possibilitat de quatre gotes, a partir de llavors, núvols alts en conjunt, però temperatures en clara pujada, especialment les temperatures màximes. I la situació aquestes properes jornades, molta variabilitat, recuperació de la temperatura, el manco fins divendres, dissabte, dijous, intervals de núvols, ens passa un front que deixarà el cel mig enterbolit, sense precipitacions, se recupera un poc la temperatura a partir de divendres i dissabte, no massa, no tornarem a la que teníem la setmana passada, i dissabte, especialment a partir del cap vespre, més núvols, especialment cap a la zona del nord de les illes. Per tant, atenció, aquestes properes hores, encara possibilitat de ruixades, en Calabruix, quatre flocs de neu a punts més alts de la Serra de Tramuntana i temperatures encara a la baixa. Bon dia.